Trencar amb el binomi dona-home significa assumir la diversitat afectiva, sexual i de gènere de la nostra societat. 28 de juny, dia per l'alliberament de lesbianes, gais, transsexuals, bisexuals i intersexuals. Trenquem amb el binarisme. Som el que som, per uns municipis orgullosos dels seus colors. Per a més informació, entra a diva.cat/LGTBI. Diputació de Barcelona.